Desenllaç agredolç de la temporada per Núria Castany, qui aquest any ha debutat com a Rocky al Freeride World Tour, la competició de snowboard més important del món. El confinament per la Covid-19 ha obligat a suspendre la final del campionat, que s'havia de celebrar a Verbier, Suïssa, del 28 de març al 5 d'abril. L'esdeveniment suposava un premi per la rider d'Almoster, qui ja havia assolit la permanència en guany a la categoria després d'obtenir la quarta posició en el rànquing general femení. Sí que les condicions quan hi ha una competició, doncs, evidentment, les condicions de la neu, la meteorologia, etc., tot això sí que condiciona, però clar, aquest tipus de situació no ens havíem trobat mai i és això, sí que és coincidència que també la final del Tour d'aquest any no la pugui fer i l'any passat també tampoc pogués fer la de Qualifier, però bueno, trobo que la diferència, hi ha bastanta diferència respecte a una amb l'altra, ja que l'any passat en el qualifier doncs era la definitòria, bueno, la definitiva, el definitiu resultat per al qual doncs la Micaela o jo decidiria en el primer lloc i jo em vaig quedar a les portes. Llavors, aquest any jo en teoria anava a fer aquesta competició de la final, però bueno, ja sabia que m'anava a acabar l'any que ve i bueno, tampoc em va fer més... Em va molestar més l'any passat. Només les quatre primeres classificades tenen opcions de participar en aquesta final, que es converteix anualment en un focus mediàtic per tots els amants de la neu. Tot i quedar suspesa, els objectius de Castany ja estan assolits després de garantir la seva continuïtat l'any vinent al Freeride World Tour. La del Baix Camp valora el seu debut positivament i lamenta la suspensió, però se centra ara a finalitzar el seu projecte de final de carrera en un any que assegura que ha estat de canvis i sorpreses. Bueno, evidentment, aquest és un any també de canvis, trobo, perquè bueno, estic acabant la carrera, tot ha sigut una mica desplanejat, però en aquest sentit doncs, he après moltes coses, m'he enriquit molt de tot. Al final, estar en aquest mundillo i, a més, estar amb els millors del Tour, que doncs, bueno, ha sigut una experiència que hi ha molta gent que conec per només pels Instagram, el Facebook i tal. Després, doncs, bueno, al final està amb ells i al final ser un dels que estan al Tour doncs, és una sensació doncs, increïble. Tot un contratemps per la Rocky, que no sap quan podrà tornar a pujar sobre la taula i que ja té ganes d'iniciar la fase preparatòria de la màxima competició de l'Snowboard Mundial.